menos... Jesús Ugalde és investigador de la Universitat del País Basc a Donostia. Jesús, quins són les principals aportacions i novetats que hi ha en aquest congrés des del punt de vista científic? Jesús és basc i parla català, ja ho veureu. Parla català molt malament, però parlaré en català. Des del punt de vista científic, aquest congrés del Seminari de Girona aporta una perspectiva del desarrollo de la metodología a la hora de calcular y de predecir a la hora de predecir les propietats dels sistemes que són d'interès per als químics i també per una gran part dels físics. Aquests sistemes que estan composats d'àtoms i molècules. I, per tant, és una mica diferent de la resta de congressos que són més centrats a les aplicacions en una sola molècula. L'èmfasis està sobre los métodos de cálculo de aquestes propietats d'una gran varietat de les molècules, si no tots elles. Jesús, des del punt de vista del ciutadà, què és el que porta el treball que fan els científics aquí? Realment és bo que els ciutadans vegin els seus impostos estan ben utilitzats entre els científics que estem aquí? Jo crec que els ciutadans tenen que tenir ben clar que la investigació científica és una part inconsubstancial al procés d'educació al nivell de dalt, al més alt nivell possible. La universitat i, per tant, en qualsevol sistema d'educació. La ensenyança i la investigació són com les dues cares d'una sola moneda. No és possible tindre una sin l'altra. I, per tant, els ciutadans crec que tenen que tenir ben clar que nosaltres estem formant les generacions del futur que van tindre la capacitat de resoldre problemes, no solament els químics o els físics, sinó qualsevol classe de problemes que s'encontren en la vida normal. Jesús, moltíssimes gràcies. Tens un bon català, ens encanta que parlis català i ara sí que et demanaria que en la teva llengua, en la llengua que tens pròpia, ens diguessis unes paraules als catalans i a tota la gent que estem aquí en l'àmbit de la ciència. Katalanen lehenengo gauza eskerrik asko, ni gonbidatzeagatik. Katalanak eta euskaldunak beti izan dira oso nola esan, elkargoiak, elkarrekiko alkartasun handia izan dute, eta espero dut horrela izan dadila datozen urteetan ere bai. Besterik ez, eskerrik asko, eta hurrengo arte, bazter izango baita. Eskerrik asko. Gràcies. De res.